Som encara farem salat i ens trobareu encara farem salat.com, ja ho he dit. Aquí. Nosaltres ara ja marxem, però abans de marxar us cantarem una cançoneta, que ja no cal que estigueu aquí, la podeu disfrutar, veiem bolets, anem a esmorzar, ben bé, ben begudes, i és aquella cançó que hem fet al principi tot per presentar-nos. Adiós, adiós, entre les bales, ja els haig mamons. Quedé un panel de estrofetes. Partida, o sea, parece que es muy grande y está... Así parece muy seco. Y ya vemos la zona donde está la cosa de la sala. A la Vall d'Aran, a l'aranès, com ho diuen? Diuen adiu, però quan ho diuen a molta gent diuen adixats. Adixats o adixats. L'ordre número 1. Però a reveure, arriba Energy! Arriba! Sí, ja l'has vist a l'arbre. Si tens? Sí. Ara t'hi quedem davant! Acabem tots junts cantant adéu per saltar per la botiga! M'he criat entre pagesos i carritons, homes que s'aterren a les seves tradicions, gent de terra i gent de foc. En una frontera una mentida no hi té lloc, on es creuen els camins dels odis i els rancors i els destins de les nacions. Sóc de l'oest de Catalunya, la terra on es pot. I l'abans i després diu, i ara segueix-me a Guille amb mi. I aquesta persona... Bon dia! Hey!
Que no sigui dit que no, eh? És que, sabeu? És que em dedico a col·leccionar... I la Remei, que no sé tampoc si estan per aquí. Han estat aquí, però no hi són ja. Veig que ja no hi són. Bé, el trobador, Roballons. I bé, ell us explicarà quatre coses. El vostre goig i els gegants! Oi! Hi havia una cabreta que anava a pasturar. Era la princesa de tot aquest veïnat. Tenia llogues de futbol. Hi ha filles que porten piercings, n'hi ha que canten el vinolai, i a vegades te'n trobes d'altres que són famoses. Si la cintura que vivia tota sola per un pis a la ciutat, és l'amantis, són l'amantis de la ciutat. És un part d'aquesta festa del bolet. Apa, aneu a buscar bolets, que n'hi ha un piló. Vai, vai! No, que ja no en sé cap més de cançó, ja.